Nat va néixer el 2012, fa 12 anys, amb la voluntat de trobar un espai que les dones se sentissin acompanyades i acollides en l'àmbit sanitari. Arrel de la meva maternitat i arrel de l'evolució del projecte, sento que ja no vull estar al capdavant d'un projecte tan gran per mi en aquest moment i que tinc ganes de desenvolupar-me en altres àmbits professionals i personals. La cooperativa Tracta'm es va crear l'any 2014-15. Hi havia moltes mancances a nivell de seguretat social, a nivell de rehabilitació. Se'ns feia petit el projecte i que volíem ampliar serveis, caminar cap a una mútua, cap a una mutualitat de salut cooperativa. M'acollo a Reempresa per intentar trobar algú que pugui tenir continuïtat amb el projecte. Ens arriba l'oferta que l'Anna volia fer un traspàs del seu centre i nosaltres ja havíem treballat amb l'Anna fent domicilis, creiem que podia encaixar molt bé i ens hi vam posar en contacte. Llavors crec que des de Reempresa es fa un procés molt bonic en el qual primer has de posar sobre la taula tot el que tens, no? I això t'ajuda a fer també com una miqueta com un procés de mirar endins, de mirar com està l'empresa, quin valor té, posar en valor també la teva feina. Hi ha com tot aquest acompanyament, tant d'entrevista personal com de tot l'equip tècnic que tenen, a nivell econòmic i a nivell de veure com és l'empresa, que t'ajuden també a posar en valor tot això. L'empresa ens ha ajudat més a nivell del post, potser, no? A l'hora de, vale, ara que ja tenim, ja ens hem posat en contacte, hem arribat a un acord, anem a signar, anem a fer les coses, no? Com una mica, vale, això s'ha de signar, això s'ha de fer així, tota la documentació que fa falta per fer els canvis de titularitat, el tema de sanitat. Gràcies a l'acompanyament de l'Anna i també de Reempresa, que també ens heu ajudat amb tots els tràmits més burocràtics, a poc anem agafant aquest relleu. És un gran suport perquè hi ha moltes coses que s'han de tenir en compte i al final sou l'anclatge en què et permet posar sobre la taula tots els processos que s'han de fer, no? Tant econòmics com burocràtics, fiscals, etc. Tot el personal que hi havia contractat amb Moviment Nat es va subrogar i s'ha mantingut tot exactament com estava i la idea és poder ampliar i oferir encara més serveis. Crec que és interessant que qui agafi la teva empresa pugui mantenir l'essència del que tu has volgut crear i crec que aquest espai Reempresa com el respecte. No sempre és tant l'oferta econòmica o la facilitat, sinó emocionalment qui és que va més acord amb el que tu sents.